Si vols estar al dia, consulta el Twitter de Catalunya Informació. Segueix-nos a @catinformació. Continuem endavant amb més notícies. Per segon any consecutiu, la Fundació Universitària del Bages ofereix el programa FUB Més Gran, uns cursos formatius adreçats a persones més grans de 55 anys. En aquesta edició han doblat el nombre d'alumnes i són 40 els que han decidit anar a la universitat. Des de Manresa ens ho explica l'Isaac Vilalta. Nosaltres tenim unes ganes boges de participar, de sortir, de conèixer coses, de que ens en expliquin. O sigui, sembla que han encès com una guspira i aquesta guspira va creixent i És la Neus Claret, alumna del primer dels itineraris que s'han posat en marxa aquest any, el Mosaic Humanist. Un grup de gent que estàs, diguem, fora de l'àmbit ja professional, que busques omplir el teu temps amb coses que et cridin l'atenció i llavors et parlen d'un curs, això, que serà... Durant el curs es tractaran 8 temes diferents amb l'objectiu d'oferir una visió àmplia del coneixement d'àmbits tan diversos com l'entorn natural, el pensament humà, la història, la salut o l'economia. La responsable del programa és la Sílvia Mampel. No és un programa estàndard, o sigui, a nivell universitari, per gent adulta, tens diverses opcions. Per la que hem optat nosaltres és fer un curs específic. És a dir, pensar quines necessitats té gent que té més de 55 anys, que en algun moment determinat ha desconnectat, diguem-ne, de fer un aprenentatge continuat. El programa FUB Més Gran es va posar en marxa el curs passat amb l'objectiu d'oferir itineraris formatius temàtics per ajudar persones majors de 55 anys. Els professors s'han trobat un grup d'estudiants, diuen, privilegiat. Una de les professores és la Sílvia Mas. Jo els feia el mòdul de comunicació escrita. I és un luxe donar classes en aquest grup, realment és un luxe perquè trobes un perfil d'alumnat que ve perquè té ganes d'aprendre, li ve de gust aprendre, està motivat. També és veritat que no hi ha la pressió d'una avaluació final i d'uns exàmens i per tant la gent ve a gaudir. El segon itinerari, Comprendre el món d'avui, abordarà qüestions com la globalització, el creixement personal, la família o la tecnologia. Responsables i professores del grup saben que funcionarà. Fan 2 hores de classe i els hi queden curtes. Els hi vam dir, farem una pausa entremig, vam dir, no, ni hablar. O sigui, hem de fer 2 hores seguides. No té res a veure, gent molt motivada, molt participativa, que pots muntar classes molt dinàmiques. A més que tots suporten a la vida pràctica, intentant entendre-ho tot. Els alumnes, tots majors de 55 anys, han decidit que aquesta és una bona manera per a l'entrenament intel·lectual. Estan encantats amb tot el que fan, tot i que també en aquests cursos hi ha debilitats. Jo personalment em quedo amb el professor de filosofia, amb el Gabriel. És el meu ídol. És el meu ídol. Catalunya Informació.